que era un edifici que, bueno, jo treballava a casa però anava allà a portar la feina o a recollir-la, venerable i antic hospital de Barcelona, i a l'altra banda mateix de la paret hi havia uns carrerons, alguns dels quals han desaparegut amb la Rambla del Raval aquesta, que hi havia molt de tràfic i de penjats i de tot, i pensava, hosti, quin contrast entre aquestes oficines de l'institut en aquesta banda i aquest món aquí, just a darrere la paret. Si tots els mons que es toquen i s'ignoren a banda i banda de mur es veiessin, farien la gran volta de campana, pobles petits, ciutats grans, cases soles, i els teus crits de dolor serien danses, regals, joia, alegria dels infants, que si no em moro. El llop i el bou, aquest poema no ho sembla, però va parar amb un collaret. El llop i el bou no fa canals ni basteix ponts perquè no pot, perquè no en sap, perquè no vol ni no li cal. Nosaltres sols tallem cristalls més que la mort i més que el mal per al teu coll. Tens el poema aquell? És un poema de Max Jacob, d'un llibre que poeta francès, d'un llibre de l'any 1916 o així, que es diu El gobelet dels daus. I l'he traduït tot sencer, és un llibre de poemes en prosa, i el dubte que una mica em queda és el títol de El gobelet dels daus, o com s'ha de dir això, tassó de daus, no sé. I aquest era un amic, va ser dels primers amics de París d'en Picasso, vivien pràcticament a la porta del costat i estaven al mateix taller, al carrer Ravignan, que és un carrer de Montmartre o Montmerdre, que deia l'Apollinaire, un carrer de molta pujada, que és el carrer Ravignan. Poema en prosa. No ens banyem... No, perdó. Hom no es banya 2 cops al mateix riu, deia el filòsof Heràclit. I tanmateix, sempre són els mateixos que el remunten. A les mateixes hores passen alegres o tristos. A tots vosaltres, que passeu pel carrer Ravignan, us he donat els noms dels difunts de la història. Aquest és Agamèmnon. Allà hi ha Madame Hanska. Ulisses és un lleter. Patrocle és al capdavall del carrer quan tinc un faraó aquí a la vora. Càstor i Pòl·lux són les senyores del 5è. Però a tu, vell drapaire, a tu que en el matí encantat vens a endur-te les deixalles encara vives quan jo apago el meu gran llum estimat, a tu que no conec, misteriós i pobre drapaire, a tu, drapaire, t'he posat un nom cèlebre i noble, t'he posat Dostoievski. La Blanca ha fet una paràfrasi o no sé què amb aquest poema, la vols dir o no? Llavors aquest es diu Pastitx, variació o represa de Max Jacob, o utilitzant els ossos d'en Max per a fer-ne una altra cosa. Totes les primaveres puja al castell de Figueres per a fer-se estufar un lluç, diu en Quico Palomar, i tanmateix sempre són distints tots els orígens. A les mateixes rels hi ha deliris o vertígens, car tots nosaltres que passem per la plaça del dubte parim els punts per a la serp de la pregunta. Aquest és, no ho sé pas, allà hi han cagadubtes, l'encertesa és la font d'abans del raig, en titubeig és a l'extrem d'un faristol fet de tilers quan canta el grop, na vol i dol, i na santa poc encomanada són les dames del castell
Però a tu, vell parrac, a tu, que cada jorn vens a certes realitats encara vives, quan jo encara no sé on dar-les, a tu, que no et conec, espallifat i antic parrac, a tu, parrac, t'he posat el nom del nom de cada cosa, t'he posat paraula. Bueno, jo acabo amb 2 poemets mínims sobre el tema dels animals i de les bèsties. Com veureu, sempre vaig a per allà mateix. El primer és aquest que diu: quan surten a pasturar i quan tornen al clos, les cabres compten el pastor. I després, abans de dormir-se, comparen els resultats, discuteixen l'1. I l'altre, quan l'home fa l'animal, el llop s'amaga entre els arbres, el gall es queda al corral, només se'n foten les cabres.